Deien el que sentien i el que havien viscut. Hi ha gent preciosa, han dit coses molt maques. Poder mover hoy algo, hablar, aunque nada más se pueda conseguir. Anàvem a fer un acte de justícia a tota aquesta gent que van passar aquest calvari. Recuperar la memòria d'aquests morts i de per què van acabar on van acabar. Tenia la responsabilitat de venir i explicar el que havia passat. Tenir cara a cara descendents d'aquests fets i parlar-ne amb calma, una experiència molt bonica. Haver contribuït en que algú estigués en pau, com si l'hagués pogut ajudar ara. Jo no ho vaig fer per mi, sinó que ho vaig fer pel Salvador, pel seu honor. Parlant a partir de històries familiars no reconegudes en relació a la Guerra Civil o al franquisme. Sobretot el tema del silenci a les famílies ha marcat a maneres de gestionar les relacions a nivell fins i tot comunitari. Desgraciadament s'ha optat per aquest lema de no toquem el passat, passem pàgina. Ha estat la postura oficial en aquest cas de l'estat espanyol i per tant cal que es pugui expressar, que es pugui reconèixer, que se'n pugui parlar i fer un salt qualitatiu com a societat. Què ens movia que aquestes veritats plurals poguessin sortir en públic, en el mateix lloc on van ocórrer els fets, i poguessin ser reconegudes no només pel poble, pels ciutadans, per les ciutadanes, sinó també per les institucions democràtiques. Gràcies als 12 aquí posats, tots escoltaven i tots han aplaudit. I tots han aplaudit a tots. Gràcies per això. En definitiva, des de les administracions volem treballar per la veritat, per la justícia, per la reparació i impulsar garanties de no repetició. I això també serveix la memòria. Calen tenir espais de reconeixement a les víctimes i també espais de reparació simbòlica. Tenim un relleu amb capacitat política també per mantenir viu el marc del qual no ens hem de moure mai, que és el marc dels drets humans i el marc de les llibertats democràtiques. Les audiències estan apel·lant, en certa manera, que les institucions públiques no només ho deixin fer, sinó que se n'ocupin, ho fomentin, es promogui activament i siguin actius, siguin subjectes actius d'un canvi de mentalitat a nivell nacional.